fet, acabarem el mes de novembre amb calor, amb vent i amb núvols, i també amb l'arribada d'un front que demà a última hora del dia i també ja de cara a divendres fins a migdia ens deixarà algunes precipitacions, però en general seran poc importants, i el que hem tornat a tindre i segurament tornarem a tindre demà són aquestes vapors acolorides fruit dels altocúmuls lenticulars que es formen quan bufa vent de ponent, un vent de ponent que per exemple aniria al Camp de Turia bufat amb ratxes de 40 km per hora i amb temperatures màximes que han sigut elevades.